Dilluns no van poder pel mal oratge, però dimecres el sol sí els va deixar. Celebren el Dia de l'Arbre i han vingut a esta parcel·la de l'Ajuntament a la urbanització Monte Colorado per plantar-ne. Hem vingut a plantar pins per el Dia de l'Arbre, que no poguérem vindre el dilluns perquè plogué. Perquè és el Dia de l'Arbre. Perquè l'altre dia, que era el Dia de l'Arbre, no poguérem vindre perquè estava ploguent i hem vingut avui. Plantar arbres perquè avui se suposa que disposarà el Dia de l'Arbre, però com plogué no poguérem plantar-los i els plantem avui. L'activitat l'organitza la Regidoria de Medi Ambient i s'han sumat a ella diferents col·legis. Estos són els de Sant Rafael i venen a plantar uns 70 arbres. D'experiència no en tenen molta, però les nocions bàsiques del que cal fer per plantar un arbre sembla que tots les tenen apreses. Hacer un hoyo para plantar un pino. Ah, José Betero! Estem ficant-li terra per a després ficar-li aigua i que viva. Agarres, com se dice la cosa esa? Una azada i pues això, una azada i es comences a excavar i quan ja fas un, com se diu, un forat molt gran, pues fiques la planta, que és això, bueno, i la poses dins i arrastres l'arena que has llevat i fiques dos pedres i fiques aigua i ja està. I creix l'arbre ja. Perquè després reguen i tot, i ja està. Una teoria que entre tots porten a la pràctica. Per grups es reparteixen la faena i comencen el treball. Fer el forat bé amb l'aixaeta si es té, i si no amb les mans. Posar l'arbre, tapar les arrels amb terra i a continuació regar-lo i al següent. L'objectiu és que tots tinguin avui l'experiència de poder plantar un arbre. Per a alumnes y profesores, esta es una experiencia interesante. Una que era el Día del Árbol y otra también es verdad que ellos toman así conciencia pues de que ellos también pueden colaborar, pueden poner su pequeño granito de arena pues en contra de cosas como perciben ellos como el cambio climático o que haya pues en su misma zona que haya descampados que se podrían cuidar mejor. Estamos dando en ciencias lo que es la fotosíntesis y tenemos que aprender cómo llega el agua hasta los estomas de las plantas. Bueno, de las hojas de las plantas. A plantar arbres. I bueno, és una experiència nova i a mi m'agrada molt, perquè així no sé, hi haurà... És una experiència bona. Estan interessats per a que els nostres alumnes sàpiguen que tenen que cuidar el seu entorn perquè si no, no hi ha futur ni per a ells ni per a la seva descendència. L'activitat els ha permès deixar les aules per un ratet i vindre a fer una activitat educativa i també solidària amb el medi ambient. A més, plantar un arbre és una cosa que es considera obligada. Hi ha un dit que diu que per a realitzar-se hi ha que tindre un fill, escriure un llibre i també plantar un arbre, i això ja ho tindríem fet. I amb els arbres plantats, moment d'acabar l'activitat. Si ho han fet bé, de segur en un temps a esta parcel·la podrem disfrutar de l'ombra d'una pinada.